Hola, sóc l'Aida, la infermera de l'escola, i tenim l'Olivia i el Gifre, que ens explicaran com es fa la prova PCR. Pues el PCR tracta de... Te posen un palillo aquí al nas i te posen el palillo 5 segons aquí al nas. Després canvies i te posen a l'altre. Igual també en ganes d'estornudar, i si teniu que estornudar, pues poseu-vos la mascareta. Vale, la mascareta, Gifre, què fan? Us la traieu o on la teniu? La mascareta la tenim que baixar-nos així. I després ens la tornem a pujar. Molt bé. I què fa aquesta prova? Es fa pessigolles. Fa mal? No, gens. I les persones que venen a fer-vos-la, com van vestits? Com astronautes. Molt bé, doncs ja ho sabeu. Molta tranquil·litat, que és molt ràpid i senzill.